Bé, com darrers anys, impulsos, anem a celebrar el concert de fi de curs, aneu a gaudir de l'actuació de les xiquetes i els xiquets, que esperem que us agradi molt. Però, com sempre, jo soc un pesat. Per tant, sí que us direu a això n'hi ha que, per favor, pot ocasionar trastorn. No vos hem dit res de fer fotos abans, però a partir d'ara ni fotos ni vídeos. Nosaltres ho posarem. A més, us recordo que des del 25 de març està ja en vigor un reglament general de protecció de dades. Aleshores, també dic, quan visiteu la pàgina del col·legi i deixeu el vídeo o fotos, per favor, jo us donaria la recomanació de no fer ús d'aquestes fotos en xarxes socials, ni Facebook, Instagram, ni res, perquè podeu cometre un delicte, podria haver algun problema. D'acord? A partir d'ahí, que disfruteu molt, obrirem les portes entre actuació i actuació per si hi ha alguna família, alguna persona que necessita anar-se, d'acord? Intentarem, en el moment que acabi l'actuació, se sentirem que anar el més ràpid possible. Bé, doncs jo ja no tinc res més que dir i que disfruteu molt.